Qualsevol diria que celebraven la victòria, però és que aquesta medalla de plata té gust d'or. Tot i perdre contra els Estats Units, Alba Torrents i les seves companyes han fet història. La màxima fita fins ara havia estat el bronze del Mundial de fa 4 anys. Era l'única vegada que havien passat dels quarts de final. Ara, amb jugadores excepcionals com la Vini Salamera, han superat totes les barreres. Torrents, que hi va fer 10 punts, ha acabat a més amb un altre trofeu entre mans, el que la inclou en el quintet ideal del Mundial. El mateix reconeixement que ha rebut també l'exjugadora del Puig d'en Valls, Sancho Little, ahir màxima anotadora de les espanyoles, va fer 16 punts. Però és que davant tenien un equip que a priori ja era difícil de superar. Les jugadores dels Estats Units són més altes, més fortes, i ahir van tenir més encert que les espanyoles, sobretot a l'inici del partit. Han salido muy fuerte, querían dejar claro que esta final era suya. Yo creo que se ha notado físicamente que son superiores, ¿no? Pero bueno, hemos estado en momentos, hemos hecho nuestro juego y hemos disfrutado del partido. No va anar tan bé com hauríem volgut, però van plantar cara a les millors del món. El seleccionador, Lucas Mondelo, no va permetre que les seves abaixessin els braços en cap moment. Fins i tot al tercer quart van fer els mateixos punts les unes i les altres. Però la diferència al marcador ja era bastant gran com per remuntar. Al final, 64-77, i satisfacció de les espanyoles, de la generació d'Alba Torrents. A nosotros nos cuesta mucho estar aquí. Oro, plata, parece fácil. L'any que viene tenemos un europeo de Hungría durísimo por conseguir la plaza olímpica y nos tenemos que centrar en ello. Les americanes revaliden el títol de campiones del món. I els pares d'Alba Torrents van seguir la final de Son Cervera, on la germana petita d'Alba jugava un torneig amistós, no van poder amagar els nervis i també s'emoció mentre veien un dels partits més importants de la carrera d'en Alba. Tot i la derrota d'Espanya, es van mostrar molt contents amb la plata històrica aconseguida per la seva filla i les seves companyes. Varen fer el que havien de fer, guanyar a Turquia i disfrutar d'aquesta final, que a cap i la fi és un èxit per bàsquet espanyol i bàsquet femení. És la primera final d'un mundial i, bueno, a gaudir d'això. El resultat és el de menys.